Hola, soc Miquel Mortes Barber, professor d'ensenyament secundari en l'especialitat d'orientació escolar i amb experiència com a docent en la formació de professora d'ensenyament secundari a l'àmbit universitari. Amb aquest tema, el de la història i evolució del sistema educatiu, s'inicia el bloc de continguts corresponents al mòdul general del Certificat Oficial de Formació Pedagògica i Didàctica i, a més d'introduir el concepte del sistema educatiu des dels seus orígens, constitueix un punt de partida per a altres continguts del mòdul del curs. Primer que tot, caldria assenyalar la importància del sistema educatiu en la nostra societat. Aquesta importància ve donada perquè el sistema educatiu facilita el desenvolupament dels xiquets i de les xiquetes i dels joves i, a més, es facilita l'adaptació al medi en què es troben. A més, el sistema educatiu contribueix a afavorir la convivència i l'harmonia social. I, per últim, garanteix la transmissió i preservació de coneixements i de l'herència cultural. Tal vegada, els continguts objecte d'aquests blocs no estan vinculats a una utilitat immediata d'aula, però aporten un bagatge a la cultura pedagògica que permet un millor anàlisi del present, facilita la participació activa com a professorat i contribueix a la construcció de la identitat professional com a docents. Els objectius que se pretenen aconseguir són els següents. Primer, conèixer i analitzar les característiques de la història del professor docent, la interrelació amb la realitat social de cada època i la seva situació actual i les perspectives de futur. El segon, conèixer la normativa i organització del sistema educatiu. I el tercer, facilitar el desenvolupament de les habilitats d'anàlisi, de síntesi i de reflexió crítica. Respecte a aquest darrer objectiu, es parteix de la premissa del paper del professorat com a element bàsic del sistema i principal agent dinamitzador dels canvis a l'entorn escolar més immediat i de forma extensa a l'entorn social, amb la finalitat d'aconseguir una societat cada vegada més evolucionada, una societat cada vegada més justa. Pel que fa als continguts que desenvolupen en el tema, es parteix d'una aproximació al concepte del sistema educatiu per continuar analitzant el mateix des d'una perspectiva diacrònica i poder arribar a la lectura del moment actual. La història del sistema educatiu a les societats occidentals transcorre durant els dos darrers segles. Té l'origen al nou règim o règim liberal, que suposa un nou ordre socioeconòmic, en el qual els estats assumeixen per primera vegada la responsabilitat de facilitar el dret a l'educació als seus ciutadans. La segona part del contingut és una breu descripció de l'estructura del sistema educatiu que facilita un coneixement global del mateix i permet ubicar cada etapa educativa en relació a les altres. El moment actual és de màxima inestabilitat respecte a les lleis que regulen el sistema i repercuteix en l'aconseguiment de majors cotes de qualitat educativa. Però cal recordar que la base normativa és un dels referents del que fer el professional i que les normatives s'acompleten amb una interacció docent que és l'element més immediat de l'acció educativa. En l'exposició de les dues parts del contingut esmentats, es fan matisacions sobre l'ensenyament secundari per entendre que és una referència bàsica del curs. I és també per això que es dediquen de manera específica 2 punts als ensenyaments professionals. Respecte a l'activitat d'avaluació, es presenta en 2 opcions perquè cada alumne i cada alumna pugui triar aquella que més li interessa. En cadascuna de les propostes es pretén que es seleccionen i relacionen distints conceptes del bloc de continguts. La primera opció s'anomena el pacte educatiu. Per a desenvolupar aquesta activitat cal realitzar un comentari sobre els motius pels quals és necessari un acord educatiu partint de l'anàlisi de les distintes lleis que han estructurat el sistema educatiu espanyol al llarg del temps, context, duració, aportacions, etc., fins a arribar al moment actual. La segona opció d'avaluació és un exercici sobre la formació professional de grau mitjà en la qual es demana descriure les característiques de la FP en el sistema educatiu i de forma concreta en un cicle de grau mitjà de l'oferta educativa actual, família a la que pertany, estructura, centres, ubicació lingual, requisits d'accés, titulació, continuïtat en graus superiors, etc. En ambdues propostes d'activitats d'avaluació
Es valoraran els continguts exposats, la relació entre ells, l'anàlisi dels mateixos i la reflexió entorn de les diferents realitats educatives. Per acabar, assenyalar que les limitacions materials de la duració del curs no permeten una presentació més detallada d'aquest bloc de continguts, però sí que pense que pot ser un punt de partida de futures línies d'indagació sobre aquells aspectes que més vos hagin pogut interessar. Gràcies.